bastant ple això. Comencem la segona taula després de la primera. El, el José Ramon ens ha fet, jo penso, una introducció interessant al voltant del tema del bullying, de l'assetjament. Ens ha costat en el món dels adolescents, que és el nostre i el nostre treball. I jo m'agradaria que us miréssiu aquesta segona taula com una continuïtat enganxada a la primera, complementades, Potser teníeu moltes preguntes a fer i no sé si a qui se'n respondran, potser algunes o potser encara us en crea alguna de més, però bueno, com que al final es veu que el que ens toca fer és inventar, al sortir doncs, li anem donant voltes a veure si aconseguim inventar alguna cosa. Aquest és un espai diferent, vull dir, el que sí que teníem ganes és, és de donar-li una dimensió diferent d'anar més enllà del que estem acostumats a sentir, almenys darrerament o almenys en els mitjans de comunicació, el tema del bullying i de l'assetjament, que està centrat en un tema més d'escola. Eh, pensem que en les relacions entre els adolescents, entre els joves, entre els infants, Eh, les problemàtiques, el, les dificultats que hi puguin haver i, i aquest tema d'assetjament pot donar-se en altres espais múltiples i variats i per això eh, tenim aquí a la taula quatre persones una mica perquè ens donin visions de, des de diferents nivells i com deia l'Anna, si guardem la paraula bullying pel, pel tema escolar i utilitzem la paraula assetjament per obrir-la el primer que em tocava pensar és, ostres, i això d'assetjament realment què vol dir? agafes, et mires pel diccionari, primer sobre la Viripèdia, realment no em va servir de res, i acabes anant a lo tradicional, que és el diccionari vulgar i corrent, per veure què és el que vol dir assetjament. L assetjament ve de setge, i setge, el primer que veig jo quan em va venir mi al cap quan vaig veure la paraula setge, són les pel·lícules de d'aquelles de, de l'edat mitja de castells i assetjaments, perquè és el que veies, amb una idea d'això, d'acorralar, d'assetjament, d'envoltar i em va fer gràcia perquè sortia el, amb un assetjament ni surts ni entres, no et deixen entrar, no et deixen sortir. I pot ser totes les dues, anada i tornada, les dues els dos sentits de, de, de l'entrar i sortir mmm, són igual de preocupants. Vull dir, i, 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 hi ha aquesta idea de vull entrar d'agressió, de, de, de persecució, de violència. El, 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 José Ramon ens deia de, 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 de crueltat, vull dir que hi pugui haver-hi, però amb aquest no pots entrar, que moltes vegades és una de les coses que els hi passa als joves, que no els deixen entrar en un espai, i aquesta idea d'aïllament, d'apartar, de marginar-te, de quedar-te exclòs, que pot ser tan o més dolorosa doncs, com quan tens una situació de violència o agressió. volem parlar d'un assetjament a, a, a diferents espais i, i penseu que a l'escola se n'ha parlat molt, també surt molt sovint. En tots en aquells espais on estem sempre ens diuen allò de no us en oblideu del ciberespai com a dos espais que surten. Però pensem que ja han sortit molt els mitjans de comunicació i teníem ganes d'ampliar-ho. Jo us presentaré, per això hem, hem, hem hem aportat diferents altures. Jo us presentaré, us presentaré quatre persones, però us presentaré quatre municipis també, perquè amb el treball que nosaltres hem fet voltant per tots aquests mons de Déu, anant amb aquest municipi a l'altre, el que sí que hem trobat és situacions on aquest tema s'ha donat, en amplis espais, i també on s'han donat respostes, on s'han donat alternatives que pensem que val la pena recollir. Val? I, i, I hem trobat Fixeu-vos, quatre municipis diferents, quatre persones diferents, quan dic diferents estem pensant en municipis més grans, més petits, de la costa de l'interior, més rics o més pobres, sobretot diferents, o en professionals diferents perquè cada un d'ells treballa en una professió diferent i això és el que ens interessa perquè ens pot permetre eh, acostar-nos d'una forma diferent. Us els presentaré tal com estan, al... no, no com estan a la taula, però deixem-los veure com estan en el programa perquè així ens és com començaran a parlar i a més els tinc tots, tots barrejats eh, el Daniel Uche que em sembla que té el nom al davant no sé si és correcte o no és del Vendrell un municipi que fa molts anys que es va començar a treballar que s'hi ha treballat en dues èpoques i hi ha una cosa interessant no us explicaré tot el treball perquè és molt llarg vull dir si us interessa ja ho explicarem en un altre espai. Però una de les coses curioses, ell és tècnic de joventut, ell és el responsable d'un espai de joves, d'un casal de joves vigent i que hi va molta gent i molta veritat de gent perquè està obert a tot tipus de població, va ser resultat d'una cosa curiosa i interessant que per nosaltres és important, del debat i de la discussió entre els diferents professionals de la conveniència en aquelles èpoques de crisi en què no pots tenir nous espais, a vegades els has d'acondicionar i, i optimitzar. I vam fer una permuta entre un espai ampli no prou utilitzat amb un espai petit, que és on estaven els joves, i és el que a vegades algú pensa que és el que li corresponia, però que necessitaven espai. Hi va haver-hi un canvi interessant. I per tant, el que, ja que ell és el responsable d'aquest espai, on hi va haver -hi aquesta permuta i que té bastantes més condicions que la que tenia en un principi, segur que si li preguntem ens dirà que necessitaria algunes millores al local, segur. segur. Per tant, ja ho, de, ja ho deixem dit. Sí que li, li, li demanarem que ens expliqui l'assetjament apropant-se a partir d'aquests espais de joves, del que es dona, del que es pot fer, del que poden aportar, perquè sí que ens interessen les visions tant des de la problemàtica i de la realitat que hi tinc com des del que em poden aportar. El Daniel. D Després li demanarem a l'Àngel. L'Àngel el tinc aquí a la dreta. Ell és professor d'institut, professor, el director de l'institut de Taradell. Hi ha una cosa curiosa. Un dia anàvem amb l'Anna cap a Taradell en el cotxe i just abans de recollir l'ana, per tant, va tocar només sentir-ho a mi, a la ràdio vaig trobar una d'aquestes periodistes famoses i amb poder que surten per la ràdio comentant una situació que es havia viscut d'uns nens, i subratllo el nom de nens, perquè eren nens, que havien assajat amb un altre i la periodista ràpidament va trobar la solució i va ser textual, eh? va posar els pares d'aquests nens de cara a la paret no dir res més. El que sí que sé és que quan vam arribar a Taradell i allà hi havia la, la comissió de treball on a part de, dels educadors, del centre obert, dels diferents professionals, també hi havia directors de totes les escoles primàries i el director de l'institut, el que ens vam trobar és amb una sessió sèria, discreta i responsable parlant de temes i casos al voltant de, l'assetjament a l'escola i sobretot de com trobar-li respostes, lligant a una cosa que deia el José Ramón de... Aquest, aquest personatge que no hi és en l'assetjament amb interès de ser-hi i d'estar presents i d'acompanyar la soledat de, dels joves que el podien patir. I per tant, sí que li demanarem a en l'Àngel en que ens expliqui alguna experiència perquè havia tingut o han tingut casos per això de la realitat d'assetjament al seu institut i li que no ens l'expliquin. A la meva esquerra tenim el Josep Maria Riera, ell és el cap de la Guàrdia Urbana de l'Ajuntament de Figueres, un ajuntament per nosaltres gran, important i en pes, amb conflictivitat i sobretot amb complexitat. Vull dir, és un municipi molt complex. Sempre ha sigut important per nosaltres, sempre que hem anat a escoltar, Figueres és una població coneguda, turística, vistosa, al mig de l'Empordà, magnífica, però sempre ens han parlat de les dues Figueres i sobretot ens han reclamat que n'hi ha dues Figueres i que han de florar. No és ni per fardar-ne, per... però sí per mostrar-les i per ensenyar-la i sempre ens han dit, ostres, hem de ser conscients de la realitat de les dues Figueres i per tant eh, el que sí que és cert és que la realitat dels municipis on la Figueres és molt turística, que com abans comentàvem abans d'entrar, de, hi ha determinats barris de Figueres on mai hi van els turistes. Difícilment hi entraran, és una realitat. El que sí és que li hem demanat, perquè coneix perfectament, és què passa a la via pública del seu municipi, quina és la realitat de la diversitat que es dona en aquest municipi, de la problemàtica que hi ha en aquest municipi i de què passa a les places i en els carrers. I al final us presentaré, no, us el presento ara, al final de tot tinc a l'esquerra el Marc, el Marc Vilà, és un, un, un ell és, posa, posa en, el, en, el, en el tríptic que és tècnic de joventut de Santa Cristina d'Aro, ho és, però quan nosaltres el vam conèixer era tècnic d'esports, i per nosaltres és important. Ara, i aquí hi ha una petita incorrecció al en el tríptic perquè és tècnic d'esports i joventut de Santa Cristina d'Aro, municipi que també fa temps que treballem i quan vam treballar-hi era tècnic d'esports. Us subratllem perquè pocs tècnics d'esports han treballat a les nostres taules, a les nostres xarxes i és un oblit que, que, a vegades amb l'Anna ho comentem i serà culpa nostra de que ens oblidem perquè són professionals molt importants. Si a l'escola i a l'institut passa el 100% de joves, en el següent lloc on hi ha present joves, adolescents i infants és, és els esports. No sé quin és el percentatge, és molt alt, segur que el Marc us el dirà, però hi són molt presents i també hi ha problemes de convivència en aquest espai. Eh, només dir-vos això, jo que el que els demanaré és bueno, que ens faci una exposició. Els he ja dit que no siguin molt llargs perquè tinguem temps, perquè al cap i a la fi tenim una hora i quart i per tant, si després podem tenir una mica de diàleg després, doncs millor per nosaltres. Eh, Dani, me toca romper hielo. Te toca romper el hielo.